raspall professional femení que enfrontarà els equips formats per Aida, Anabel i Marina contra Anna, Mar i Mireia al trinquet de la localitat. Molt ben, Alzira, fantàstic. Sí. És una cita molt important per a les pilotàries que fa uns mesos van donar un pas decisiu en la seva professionalització com a jugador. Primera vegada en què les jugadores disputaran una competició professional en la localitat d'Alzira. Molt bé, i nosaltres que ens alegrem moltíssim. Vàlides pilotàries professionals, que sou unes professionals. Més coses, va. Més coses, d'ací una estoneta. A les 12. Al frontó Baró de Xest hi haurà una partida amb jugadores professionals. En concret, seran Victòria i Amparo. Molt de nivell, molt de les nivell. que jugaran... Victòria i Amparo, molt de nivell. Atenció, jugaran contra Irene i Mònica en la modalitat de les 3 parets. Molt bé, les 3 parets. Sí. Con la tarta de 3 chocolates, o 3 leches, o 3 parets. 3 parets, modalitat de 3 parets. Sí. Una altra cosa important... Què? És que este cap de setmana s'inicia la 39a edició del Campionat Autonòmic de Raspall no d'elit. Molt bé. Atenció a este campionat, perquè enguany podem trobar ni més ni menys que 114 equips repartits en 4 categories, dels quals 59 són femenins. Això és Això es nota que està agafant... Això és una victòria absoluta. Jo tinc apuntada una altra cosa, i és que si el que voleu és festeta i comboi pilotaire, això també ens agrada. Al Poliesportiu Sindical de Castelló està previst que comenci en uns minuts. Vull dir que avui estem contraprogramant-nos. Però no passa res, tu ja saps que tenim aquesta relació oberta amb la nostra audiència. El més mínim. A les 10, si no m'equivoque, és la trobada femenina de pilota valenciana i encara esteu a temps d'anar-hi. Així és. Si esteu a Castelló, si vos queda a prop, estan allà. Expliquem que és una jornada per a visibilitzar les jugadores professionals i animar a participar a futures pilotàries que portava sense celebrar-se des del 2019. Pel que siga. Sí. I la trobada reunirà jugadores de Borriol, Almassora, Almenara, Castelló i Onda que disputaran partides en les modalitats de raspall i frare. Molt bé, la musiqueta així relaxant. Diumenge ens ve molt bé. Ens ve superbé. A veure, que ens hem documentat, d'acord? Nosaltres sabem el que és un frare. El frare. Un frare també. Un frare és això que sona. Però sabem què és el frare. És una modalitat de pilota típica de l'Alt i Baix Maestrat i les comarques de la Plana i els Ports, que crec que els Ports ja és la meva comarca preferida. Sí, no? Jo diria que sí. La comarca d'adopció, també. Sí, totalment. A veure, és una variant del frontó i es juga en estil indirecte. Això vol dir que els jugadors han de colpejar la pilota després que aquesta hagi rebotat en una paret comuna. Jo sentint-me, dic que està superben explicat. Molt ben explicat. Però bé, per a resoldre dubtes al respecte, perquè pot ser que n'hagi quedat algun, i per a saber més coses d'aquesta trobada de pilota femenina a Castelló, tenim al telèfon Noemí Torrijos, que és presidenta, que ens agrada a nosaltres, una presidenta i una vàlida. Presidenta del Club de Pilota de Castelló. Noemí, bon dia. Bon dia. Molt bon dia. Com estàs, Noemí? Molt bé. Estàs a punt ja pel comboi que teniu ahir preparat? Sí, ara a puntet ja anem cap allà i les jugadores ja estaran per allí, perquè a les 9:30 ja repartien les camises i bueno, ja comença el comboi. Escolta, avui podreu reprendre la trobada que no es feia des del 2019, que va ser l'última que vau celebrar. En realitat és una cosa molt joveneta. Quantes edicions porteu d'això? Pues esta és la segona que fem, perquè bueno, el grup de dones a Castelló s'ha iniciat farà 3-4 anys que porta un grupet cada vegada més nombrós, que és per això és important fer aquestes trobades, perquè a poc a poc anem augmentant en el número de dones a la pilota. Per anar convoiant-ne més, clar que sí. Sí, clar. Total. Que bé. I és la segona edició que fem. Molt bé, doncs anirà... Participem de diverses localitats també de la província i bueno, a poc a poc esperem que se vagin sumant més. Contamos així per convoiar a la gent quines activitats... Perquè nosaltres estem disposats a perdre a les nostres oientes perquè se'n vagin totes a jugar allà amb vosaltres. Quines activitats teniu previstes avui? Què poden trobar? Pues elles faran partides de raspall i de frare, que bueno, són un poc les modalitats que més practiquen
que al final és un poc les que més li agraden, Sí. perquè, bueno, pues, escala i corda i tal, pues és un poc més complicat, És però més complicat, se troben més a gust en aquestes modalitats. I la veritat és que des de fa uns anys també estem recuperant la modalitat del frare, així a les comarques del nord de Castelló. Entonces, pues, bueno, és una manera també de reivindicar-lo i que juguen i és, pues, bueno, se practiquen molt a gust i, pues, Clar. Escolta, és un poc el que n'hi haurà. Noemí, jo crec que ho he explicat superbé, perquè m'he esforçat molt, perquè ens hem documentat, però estic segura que si tu, perquè el raspall més o menys ja el tenim tots clar, però crec que si ens expliques tu millor què és això del frare, com es juga, crec que hi irem guanyant tots, eh? Bueno, pues ho explica molt bé, és un xoc indirecte, que juguen contra la paret, i lo més diferent que hi ha un poc en el frontó és que són 3 parets, i a les cantons d'aquestes parets hi ha com uns bissells, que quan la pilota pega ahí, pues, dona incertesa, és el que li dona incertesa al joc. És un joc molt divertit, la veritat és que tots els practicants, tots els estius, fem un campionat que reuneixen amb més de 100 jugadors de tot el País Valencià. Cada vegada s'apunta més gent, el qual és molt xulo perquè significa que ens agrada molt i intentem... Ja s'han construït 2 frares també a la província de València, cosa que de nova construcció, el qual significa que estem fent un bon treball en la recuperació d'aquesta modalitat. I, bueno, pues això és com és una instal·lació menuda, pues per a xiques també va molt bé perquè pues s'agrada molt, perquè pues, bueno, és una pràctica fàcil i pues, bueno, la veritat és que és un xoc molt divertit. Jo crec que la Noemí ens ho ha venut molt bé. Vull dir, crec que estem convollats tots. Vinga, ara ja ens falta només que ens digues fins quina hora estareu, perquè la gent s'organitza al matí. Pues sobre hasta migdia, més o menys hi haurà partides hasta migdia. També volia convidar-vos a tots el dilluns d'este pròxim, en les nostres festes de la Magdalena. També tindrem pilota, que serà el 12 trofeu de Madalena. Aprofitarem per a fer-li un reconeixement a José Cabanes, que fa un temps va dir que retiraria de la pilota aquest any, i jugarà ell la partida professional. Sempre fem el dilluns de Madalena una partida professional també al Trinquet, al Parc Esportiu Sindical, i li farem a ell un reconeixement, i també a Carmen Jiménez, que és una jugadora nostra del club, que va participar en la selecció i bueno, van guanyar, i també volíem fer-li també un reconeixement. Escolta'm, saps que nosaltres anem a Madalena el dissabte 26? Anem a estar per ahir dalt? Estava pensant que potser vos telefonem i se'n veniu i ens feu una visiteta. Pues sí. I ens ho conteu ahir, i així, com a més tenim streaming, que ens podeu fer ahir fins i tot una demostracioneta. Per si algú encara no li ha quedat del tot clar tot això del frare i del raspall. Noemí, moltes gràcies. Esperem que vagi molt bé la jornada i sobretot que continueu en ese ritme de cada vegada més gent i sobretot més dones jugant a pilota. Una abraçada. Adéu, Noemí. Adéu. Adéu.